Des de l'any 2005, el Col·legi Oficial d'Infermeria de Barcelona treballa en la concepció i el desenvolupament del web Infermera Virtual, un portal de promoció de la salut disponible molt aviat. Sempre hem tingut la necessitat d'una eina com aquesta i la infermera virtual ens possibilita aquesta comunicació entre l'infermera i l'usuari de manera directa, sense filtres, sense entorpiments de cap mena, i això ens permet, de veritat, capacitar la persona perquè pugui prendre les seves decisions. És un espai virtual de coneixement acreditat i és també un espai de comunicació i d'interrelació que permet no tan sols optimitzar la comunicació de la infermera i la persona que atén, sinó, a més, millorar i optimitzar els serveis de salut. L'objectiu d'aquest portal és capacitar les persones per millorar la seva situació de salut. De fet, la infermera virtual parteix de la pròpia persona, del cicle vital en què es troba en aquell moment i de la situació que està vivint també en aquell moment. La infermera virtual és un instrument de treball que ens permet fer educació per la salut, és a dir, ens permet que la gent aprengui sobre com poden ells prendre decisions saludables. És un projecte en l'àmbit de les tecnologies de la informació i la comunicació al servei de les infermeres, ubicat en el que coneixem com a xarxa 2.0, que significa principalment que tots hi participem, és a dir, generem el coneixement nosaltres i també l'utilitzarem nosaltres com a infermeres en l'atenció a la salut dels ciutadans. Nosaltres, vull dir, les persones que participem en el projecte, som molt conscients que això és construir disciplina. Tenim pocs referents infermers. Això ha de ser un referent infermer. La infermeria virtual és un projecte innovador, extrapolable a qualsevol altre sistema de salut, que permet el creixement, la viabilitat, i això ens assegura l'estructura tècnica i l'arquitectura de la web amb la que s'ha estat treballant, i a més garanteix una altra cosa fonamental, que és la navegabilitat, és a dir, que la gent es pugui moure. El repte ha estat doble perquè teníem, per una banda, el que és la web en si, i tot el procés que comporta la construcció, la maquetació, el conceptualitzar totes les idees del Col·legi d'Infermeria, del que havia de ser la infermeria virtual, donar-li forma. Però, paral·lelament, degut a la gran quantitat de continguts, requeria una eina molt especial per gestionar-los, per crear-los, i que aquesta eina també donés autonomia al Col·legi d'Infermeria per poder fer aquestes tasques. La infermeria virtual parteix de la professió infermera. És un instrument que es dirigeix principalment a l'usuari, que bé hi pot accedir de mans de la infermera perquè aquesta li recomani, o hi pot accedir perquè ell la trobi a l'espai, a la xarxa. La idea era transmitir de la manera más visual posible que todo el bloque de conocimientos, si bien estaba separado por partes por una función pedagógica, era un todo, ¿no? Era toda una totalidad y que estaba totalmente interrelacionada. Y entonces llegamos a la idea del puzzle, porque es una figura muy pregnante, o sea, muy fuerte, muy clara, con pocos elementos, capta el concepto de una sola mirada. El área de contenidos está muy clara, está fondo blanco, texto negro, las áreas de ayuda o de más información, digamos, estarían en esta columna, y aquí las herramientas de navegación, digamos, más clásicas por menú. Y siempre con esta intención de no complicarle la vida, digamos, al usuario, sino de facilitársela lo más posible. Todo el proyecto tiene un énfasis en lo divulgativo y en lo educativo. La infermera virtual com a espai d'educació per la salut ha requerit posar-nos constantment en el lloc de l'usuari. Oferim aquest coneixement, aquesta informació d'una forma determinada. No només perquè trobi allò que busca, sinó també allò que nosaltres sabem que igual no ens preguntarà o no vindrà a buscar en aquesta web perquè no sap que ho necessita. Queríamos que tuviese una visión enfermera, o sea, desde una perspectiva conceptual propia,
y eso fue lo que nos llevó a examinar distintos modelos conceptuales para ver qué es lo que nosotros podíamos adecuar a nuestro contexto y a nuestra realidad. Vimos que hay 8 actividades de la vida diaria que se repiten en distintas propuestas teóricas enfermeras. Y por eso cuando hablamos de actividades de la vida diaria hablamos concretamente de 8, ¿no? O sea, comer y beber de forma adecuada, el eliminar, el comunicar pensamientos, sentimientos y emociones con los semejantes. Y entonces fue esto lo que nos llevó a decantarnos, ya que no habíamos elegido ningún modelo concreto, ver que esas 8 actividades de la vida diaria se repetían en diferentes perspectivas enfermeras y que eso era lo que queríamos trabajar. En este proyecto es la primera vez donde se cuaja todo ese conocimiento y esa información de todos estos aspectos para poder ayudar a los profesionales a dar una atención integral. Para esto ha habido que hacer un esfuerzo enorme en seleccionar y en consultar muchísima bibliografía de diferentes disciplinas, leerla desde un pensamiento enfermero y reelaborar toda esta información para poderla encajar en las fichas de la enfermera virtual. I un cop teníem ja tota l'estructura, gran estructura de com col·locàvem els blocs de contingut, que són les activitats de la vida diària, les situacions de vida i els problemes de salut, ens calia buscar una unitat d'informació, un únic patró que ens permet desenvolupar qualsevol contingut de la infermera virtual. Això va donar lloc a aquesta necessitat al que anomenem la fitxa que cal saber. La fitxa que cal saber és un patró gràfic, estàndard, únic, que ens permet desenvolupar qualsevol contingut de la infermera virtual. En el procés de creixement de la infermera virtual i a partir d'aquesta fitxa que cal saber van sorgint necessitats de modificar-la. És un procés que va paral·lel. En el mateix moment que anem desenvolupant ja continguts, anem veient com cal anar modificant aquelles coses de la fitxa que cal saber, inclús del disseny, de l'arquitectura d'aquesta infermera virtual per arribar a l'objectiu del projecte. Les autores de la infermera virtual, que principalment són infermeres, tenen un repte important i és el d'escriure per l'usuari, pensant en que el que ens visita o a qui dirigim els continguts possiblement no sap d'allò que està consultant. L'autora no només ha d'escriure allò propi de la seva fitxa, del contingut que ella està desenvolupant, sinó que també ha d'estar pensant en què necessitarà l'usuari per poder prendre les decisions. I això fa que hagi de pensar en totes aquelles altres fitxes que també hi ha, o continguts que hi ha a la infermera virtual, perquè en el moment que ella consideri adient, proposi a l'usuari el visitar també una altra part del contingut. 22 setmanes, 21... Molt bé. Participar en la infermera virtual m'ha portat el fet d'haver-me de rellegir i de buscar informació i sobretot buscar les fonts fiables, que a vegades el que passa és que trobes pàgines que en realitat no són massa científiques. Aleshores, sobretot això, d'una banda, agafar tota la informació que jo cregui inconvenient, a més de totes les idees que m'han anat aportant companyes, usuàries que han vingut, que han anat prenent nota de dubtes que tenien elles, que potser no havia parat mai a fonamentar-les i a explicar els consells que donem perquè els estem donant. Vaig començar a enfocar la informació pensant en que la dona que tinc al davant en principi no té per què saber res sobre aquest tema. De fet, la fitxa està organitzada de manera d'anar una mica més enllà de la demanda de l'usuari. Ara mateix internet és una cosa que està entrant a totes les cases i que és fàcil que tu en una estona de consulta no puguis donar tota la informació que voldries i que aleshores pots dir-li a la dona, escolta, doncs pots consultar això, vés a l'enllaç o així que trobaràs això que jo podria explicar-te aquí però necessitaríem més temps. Hasta ahora los textos y las informaciones de la salud vienen desde una perspectiva de la enfermedad. Entonces se ha hecho un esfuerzo por reelaborar el contenido desde una visión más positiva, desde una visión que responda más a la promoción de la salud. Además, todo esto escrito en un lenguaje que pueda ser comprensible para el usuario y con el rigor suficiente para que pueda dar respuesta a las necesidades de los profesionales. Abans de tenir la fitxa en marxa, el que fem és amb l'equip disciplinar decidim quins temes hem de començar a treballar
i també fem una selecció d'aquell autor, perquè creiem que per la seva expertesa, per on ell treballa, pot aportar al màxim amb una fitxa que cal saber. Un cop aquest autor comença a passar per la sessió de formació i comença a treballar, ens arriba la primera versió de la fitxa, i amb una fitxa amb una plantilla ja estructurada, i el primer que es fa és la revisió aquesta estructural i pedagògica. L'estructural és d'estructurar un text, categoritzar-lo, saber com explicar-lo, sobretot perquè l'altre l'entengui, i després una revisió pedagògica amb el sentit que sigui un contingut que s'expressi des del que entenem de la concepció de promoció de salut. Llavors, per exemple, si hi hagués una fitxa que fos de fisiologia, seria fàcil de linkar en molts aspectes. Per exemple, quan parles de l'anèmia amb l'embaràs, quan parles de fisiologia saps per què hi ha una anèmia, si vols saber-ho. Si la persona que consulta... Bueno, a veure, ara això és el que demanem de l'autor. Tu ara em proposes això, jo no ho sabia. Si vols fes-me una miqueta la pluja d'idees del que hi hauria d'haver-hi a dins de fisiologia de l'embaràs, i també a la reunió que jo ara tinc el dia 21 també ho parlarem, perquè igual sí que decidim que és un annex de l'estructura i funció del cos. Tu anota-m'ho, em passes la fitxa revisada per correu, i jo el dia 21 a la reunió que fem tot això ho treballaré, per acabar de decidir on col·loquem tot això. A més de la revisió estructural i pedagògica, cal donar revisió disciplinària, no tan sols en els seus continguts, sinó en la web, en tot el seu conjunt. Aquestes revisions avancen paral·lelament i van fent un circuit d'anades i tornades fins que tant el text com tot el contingut de la web es pot donar per bo. A veure, l'autora de l'embaràs, la fitxa, tot el que vosaltres comentàveu a la revisió, ella estava d'acord, és a dir, que ho incorporarà. Llavors em va plantejar una cosa, i és que em va dir on posem tot el tema de la fisiologia de l'embaràs. Seria possible demanar-li a l'autora que fes un esquema del què ha d'anar, el que ella entén, ella és l'experta. Bé, la revisió disciplinària consisteix exactament en el que el seu nom diu, és a dir, en assegurar-nos que té una perspectiva disciplinar, no vull dir un model concret, sinó una perspectiva disciplinar, i en què científicament és sòlid. Que quede claro qué es lo que como profesionales, aunque trabajemos en un equipo multidisciplinar, podemos aportar como rol propio, como rol autónomo. ¿Qué servicio es el que nosotros ofertamos a la sociedad que complementa pero se diferencia del que pueden dar otros profesionales? Llega la ficha, ya con una revisión previa se hace otra revisión, se devuelve, se le envia a l'autora, vuelve a hacer las modificaciones. Aquest anar i venir es pot repetir 5, 6, 7, 8 vegades. Quan aquesta fitxa està acabada, el que fa és que s'aprova i passa a correcció-traducció. Es corregeix i es tradueix fins que el material està preparat per publicar. La enfermera virtual es un instrumento que esperemos oferte la posibilidad de cambio que tantos deseamos para los profesionales y además sirva de una base de documentación sin fronteras para todos los profesionales del mundo. És un recurs virtual, amb transparència, rigor, equilibri, responsabilitat, amb projecció internacional i obert a tothom. És un instrument de treball que afecta tot el sector professional, però sens dubte és una proposta indiscutible del col·legi que donarà coherència a tot el conjunt. L'infermera virtual és una eina que és un complement i un suport a l'atenció integral que vol oferir l'infermera i que en aquest cas utilitza recursos propis del segle XXI. És una aportació de les infermeres de Barcelona a totes les infermeres i també a totes les persones d'arreu del món. És gràcies a moltes infermeres que s'ha tirat endavant aquest projecte, que ha sigut possible aquest projecte, que és a la vegada ambiciós i també molt engrescador. És una satisfacció, per tant, per mi, presentar aquest projecte en nom del col·legi. La infermera virtual, un instrument de treball per a un futur que ja és aquí.